Bona vesprada, Cesc Busquets, coordinador d'Àtics. Ens contarà una mica com avança la setmana 5 de treballs i veurem part del procés. Què ens pots contar, Cesc? Bona tarda a tothom, bona vesprà. Estem en un moment molt interessant i de la 5a setmana i ara ja hem arribat a esbrinar dos punts molt claus que em sembla que us poden beneficiar i agradar una mica a totes les famílies. No? Per una banda, ara ja podem començar a dir que estem a la saca de l'11 de setembre, que ja hem tret la del 12 i la del 14. Val? I ara mateix, això mateix, ara ja us ho podem... Que era una de les preguntes Exacte. que els familiars volien... Doncs ara, a dia d'avui, ja ho podem afirmar, pràcticament. Llavors, hem partit de la base de que primer l'arqueologia, a mesura que anàvem baixant, ens anaven demostrant doncs, que ara ja teníem dos nivells de restes òssies de víctimes tapades amb calç, i un tercer nivell, que era el superficial, que era només amb taüts i que seria la saca del 14 dels de Massagranell. Val? De Massagranell. Massamagrell. Perdoneu, però sempre em confonc. Doncs aquesta primera serien els 12 taüts que ja es van treure el 2012-2013 i després, immediatament sota els taüts, ja vam localitzar una capa de calç. Sota aquesta capa de calç vam trobar 11 i vam poder exhumar 11 víctimes, 11 individus. I llavors aquests 11 ens quadren bastant amb les noves aportacions que esteu fent de recerca les famílies, juntament amb en Vicent Gavarda i juntament amb les bases de dades que anem construint tots dia a dia. I per tant ens estava donant tota aquesta informació ens està donant que segurament en la fossa 126 de la saca del 12 de setembre hi havia d'haver-hi 15 cossos. D'aquests 15 n'hem trobat 11. Sí que és veritat que ens en queden 4 que queden una mica sense acabar de saber per què, però concorda bastant els números. No? I la tercera saca, després de discernir molta gent que semblava, després d'haver pogut parlar amb moltes famílies, investigar amb Vicent, amb arxius, i així hem pogut arribar a la conclusió que hi ha bastanta gent de la tercera saca que està o bé a la 119 o bé en algun dels nínxols. I tot això ens fa que ens quedi un nombre total d'aquesta tercera saca de l'11 de setembre d'uns 38 cossos, que seria el que ara estaríem acabant d'investigar. Ara mateix portem de localitzats, podríem dir que una vintena llarga. I justament avui estem en un moment molt interessant de tota aquesta feina, perquè estem en un moment clau a nivell de treball en equip. I és en el moment en què... és en el moment en què realment l'equip una mica es treballa com un rellotge, i cadascú té la seva tasca a fer, i durant aquests dies hem estat excavant i perfilant una mica tots els cossos perquè es vegin bé i sabem exactament l'ordre en què van ser abocats, quin va per sobre, quin va per sota, com pertanyen cadascú, cada os, a quin individu dels quals pertany i com queden col·locats. Doncs tot això ha estat una feina molt ben feta i molt àrdua d'aquests últims 10 dies, que sobretot l'Eulàlia, la Sheila i la Inés és la feina que fan a la perfecció i que estem enormement agraïts perquè ho fan perfecte. I avui, ara mateix, entra en joc un altre moment clau, que és la documentació de tots aquests cossos. O sigui, nosaltres cada vegada quan ho tenim d'aquesta manera perfilat, el que hem de fer és fer-ne tot el registre i tota la documentació. Què vol dir fer el registre de la documentació? Doncs vol dir des de prendre fotos, que és el que està fent ara mateix en Jordi, fer les fitxes, que és el mateix que està fent ara l'Eulàlia, de cada un dels cossos, i preparar-ho tot, que és el que estan fent elles,
ara, doncs, tant a nivell, doncs, per exemple, aquí la Sheila doncs, va apuntant una mica doncs, tots els esquemes, totes les coses, i tant la Inés com la Crisa el que estan és preparant una mica totes les bosses i tot on anirem extraient, anirem exhumant os a os per cada una de les parts del cos, no? Doncs les extremitats inferiors, extremitat inferior esquerra, extremitat inferior dreta, extremitat superior, crani, costelles, doncs, i tot això llavors ho anem separant, però per això, abans de treure totes aquestes parts, el que és important és tenir-ho tot dibuixat, documentat, acotat, no? I què vol dir acotat? Doncs ara també una de les coses que veureu durant aquesta tarda, ara em sembla que és la següent cosa que farà en Jordi, doncs és prendre la mesura, a quina fundària exacta està cada os. Perquè llavors nosaltres tot això ho digitalitzem, és a dir, a partir d'aquestes fotografies i d'aquests croquis que nosaltres fem a camp, tot això a través de digitalització, a través de l'ordinador, i llavors nosaltres podem jugar amb sistemes d'informació geogràfica que treballem, llavors podem jugar amb acabar de col·locar tots els cossos i veure com, i poder fer com una reconstrucció, diguem-ne, quasi bé virtual, podríem dir-ne així, de com es van anar col·locant els cossos, no? Una mica la idea serà, al final podrem saber que el primer cos que es va abocar aquí és el que segurament nosaltres excavarem i extraurem l'últim, perquè és el que queda a sota de tot. En canvi, el primer que nosaltres ara traurem seria l'últim que van abocar en aquesta saca, no? Diguem-ne, l'últim que van tirar aquí dintre, no? Diguem-ne. I per tant tot això és un moment doncs, en què cadascú sap molt bé la feina que ha de fer i va treballant, no? Diguem-ne. Aleshores, ara, per exemple, quan començareu a alçar els cossos? Primer acabeu de fer el procés de documentació? Acabem de fer el procés de documentació i, en principi, demà al matí a primera hora ja podrem començar a extreure doncs, cada un d'aquests cossos. Vale? I llavors demà també, a més, demà també vindrà la Núria per donar un recolzament d'antropologia, perquè també és un moment en què llavors hi ha molta feina amb els ossos i llavors ràpidament tots aquests ossos ja els dipositem a la sala al primer laboratori, podríem dir que és la sala d'autòpsies aquí en el cementeri de Paterna, i allà fem la primera neteja, la primera criba, per després ja endur-nos a estudiar cada un dels cossos, i que això ja seria una de les coses que en les properes xerrades doncs, potser podem anar veient doncs, com anem fent aquest procés. No? Doncs moltíssimes gràcies, jo penso que... És un plaer sempre parlar amb vosaltres i que ens faciliteu tota aquesta informació que és de vital importància per als familiars. I tant, home, sou vosaltres. Que no hem d'oblidar mai que tota aquesta feina la fem per les famílies. Això és per ells.